Paris Hilton ha estat nomenada ambaixadora honorífica d'Eivissa per l'associació Eivissa Luxury Destination, que agrupa gairebé 50 empreses de luxe. Hilton assegura que es va enamorar d'Eivissa quan era un adolescent, quan hi va aterrar per primera vegada, i diu que va sentir la màgia de la millor illa del món. El luxe significa estar a Eivissa, anar a Formentera, estar al vaixell, saltar a la Mar Blava, dinar un menjar increïble i sortir a la nit. A Eivissa cada any és més boja, el trànsit està malament. No hauria de ser així, però és que tothom vol estar aquí. Però al sector del luxe també hi ha problemes d'intrusisme. Els empresaris demanen més control. És una tarea que tienen que hacer más las instituciones que las asociaciones privadas, porque es verdad que Eivissa en determinadas épocas hay mucho abuso de todo tipo y nosotros lo que buscamos es que la gente conozca las empresas serias que hay en la isla. Se'n queixen especialment els vehicles de luxe amb conductor. Diuen que hi ha una demanda molt forta i necessiten més llicències. Solamente estamos 3 empresas, 4 empresas legales, que sumamos 50 licencias y en la isla puede haber como 500, pues imagínate cuánto intrusismo hay. Ara mateix, considerant-nos del gran luxe, seríem uns 7-8 hotels. En el nostre cas, els Estats Units és un mercat bastant potent en el nostre hotel, també el client d'Orient Mitjà, com el rus. Tenemos que tener un poco de cuidado de no llegar al techo de solo dar el de lujo. Yo creo que, por ejemplo, nuestro restaurante de lujo también estamos abierto para todo el mundo. Els atractius per atraure el client de luxe són, segons els experts, el paisatge, el bon servei, la música, l'art i la gastronomia.